Hola, em dic Josep Manel Múrcia, tinc 37 anys, visc des de l'any 90 a Sant Fos i em presento en la candidatura d'Independents Units per Sant Fos per intentar de millorar i aportar tot el possible, la meva experiència, i el meu treball en millorar el poble cada dia. Hola, em dic Míriam Forés, diplomada en Educació Social, i em presento la candidatura d'Independents Units per Sant Fos per poder aplicar els meus coneixements al poble i continuar amb el treball començat amb el meu pare. Em dic Ferran Mauri, tinc 25 anys i visc a Sant Fost de tota la vida. Em presento a la llista d'Independents Units per Sant Fost per aconseguir del nostre poble un poble més net i mediambientalment sostenible. Voteu a Joan Gassó. El nostre tarannà negociador i dialogant ha permès que la Generalitat hagi construït en aquests darrers 4 anys el centre de salut i el nou institut l'Alba del Vallès a la nostra població, en lloc de fer-ho en el poble veí de Martorelles, que era l'altra oferta. El nou Institut Alba del Vallès, aconseguit després de moltes negociacions amb la Generalitat, és la resposta a les necessitats educatives d'un poble que creix, però que creix ordenadament, amb previsió. Amb aquest mateix tarannà negociador, aconseguirem de manera immediata que la Generalitat construeixi el nou centre de primària. El centre d'assistència primària, amb servei d'urgències 24 hores i especialitats, ens situa, en termes de salut, com un municipi ben atès. Hola, soc Montse Armengol, visc a Sant Fos. Des de que vaig néixer, aquí em vaig casar, he tingut 3 filles, treballo com a mestra en una escola de Mollet, col·laboro en diferents entitats del poble, a destacar el Pessebre Vivent i Independents Units per Sant Fos, que ara estem treballant de valent, preparant les properes eleccions del 25 de maig, que esperem treure un millor resultat, amb l'ajuda de tots vosaltres, millor resultat que fa 4 anys, que ja va ser prou important. Hola, soc Llorenç Calçada i Casas, fa 35 anys que visc a Sant Fost, em dedico al transport i a la maquinària d'obres públiques. Molts que em coneixeu sabreu per què hi faig jo ara aquí. Perquè jo era el president local d'un partit polític, però en vistes que no funcionen, no van, he decidit canviar-me a Independents Units per Sant Fost, que són jo crec que són els que de moment es veu que fan alguna cosa i treballen per un bé per al poble, que els altres no treballen pel poble, estan només de cara a la galeria, de cara a el que puguin dir des de la Generalitat o des d'allà on sigui. Hola, soy Marisol. Vivo en San Fos, en la zona de Campos La Pineda. Soy ama de casa, tengo 2 hijas y me presento a estas elecciones por el grupo Independent Units de Sant Fos. Creo que estos 6 años han trabajado bien y estoy contenta por lo que han realizado en el pueblo y espero poder colaborar con ellos. Independents Units per Sant Fos ha considerado siempre la potenciación del deporte como uno de sus objetivos primordiales. La adecuación y reforma del edificio anexo al pabellón 2, con la reforma del gimnasio, las oficinas para las entidades deportivas, la instalación de calefacción, ha supuesto una importante mejora para el medio millar de personas que utilizan día a día estas instalaciones. En el campo de fútbol se ha llevado a cabo la reforma de vestuarios, gradas, asientos, entre otras cosas. Aunque se han hecho importantes avances, este es solo un paso del proyecto de macroinstalación deportiva que vamos a desarrollar en los próximos años para uso y disfrute de toda la población. Independents Units per Sant Fost ha solucionat la irregular situació de la zona de la Conreria. S'han establert 8 zones urbanes que es dotaran de tots els serveis perquè els veïns puguin d'una vegada viure dignament. Tan important com això és que aquest projecte ha permès recuperar 150 hectàrees de bosc, preservant una de les poques zones boscoses dels voltants de Barcelona. Amb aquesta actuació hem demostrat que medi ambient i urbanisme no estan pas renyits. Maslllombard i Mascors, una vegada consolidats els seus habitatges, rebran tots els serveis propis del casc urbà. Un importante problema de Sant Fost ha sido siempre el de los desplazamientos en el interior del municipio. L'Albús une los barrios de Sant Fost desde la Conrería a Cancalet, con un total de 30 paradas, desde las 6 de la mañana a las 10 de la noche. El estudio que estamos realizando nos permitirá adecuar el servicio a las necesidades de los ciudadanos y ciudadanas de Sant Fost, tanto en el tipo de vehículos como en su recorrido.
Durant aquesta legislatura hem posat en marxa la primera fase de l'Ateneu. L'Ateneu és per Sant Fost l'obra més important per a les entitats culturals mai feta a la història del nostre poble. L'Ateneu és l'equipament cultural més important de la història de Sant Fost. La Sala Gaudí, dotada d'equipament multimèdia, permet desenvolupar tota mena d'actes culturals i formatius. A la segona planta, la sala d'usos múltiples, que es pot dividir fins en 4 espais individuals, permet una programació molt àmplia d'activitats. A l'Ateneu podem trobar també les oficines administratives i d'atenció al públic, d'esports, benestar social i joventut. La inauguració de l'Ateneu va obrir l'exposició Sant Fost Viu, on es feia un recorregut per la transformació sense precedents que ha viscut Sant Fost en els darrers anys. Amb 4 anys més d'Independents Units per Sant Fost, podrem gaudir d'un amfiteatre, una nova biblioteca i de més espais per a l'ús de les entitats i de qualsevol grup de veïns que necessiti un espai ampli per a activitats cíviques. Aquests són els homes i les dones d'Independents Units per Sant Fost, un equip cohesionat i competent per continuar treballant pel nostre poble. Ara ens toca, doncs, consolidar aquesta estabilitat que el poble de Sant Fost ens ha donat amb els 6 regidors l'actual legislatura. Així, doncs, et demano simplement que votis Independents Units per Sant Fost perquè amb l'estabilitat no s'hi juga. Si la nostra gestió i aquesta gent et convenç, no t'arrisquis. Vota Independents Units per Sant Fost. No te la juguis. Vota Joan Gassó.